La veritat, estic super contenta, super emocionada i bueno, crec que no he tingut molt temps de parlar amb la meva mare encara més que abraçar-la, però crec que està superbé ara, sí que ha patit molt en aquests dies i bueno, hem patit molt també nosaltres, tota la família, i, però tot i així estem super agraïts per tot el suport. Jo, com ella, gairebé no podia parlar amb nosaltres, només tenia dret a una trucada al dia i, clar, tenia molta gent a la que trucar, només he parlat un dia amb ella de tots aquests dies. Per tant, no sé ben bé tampoc com ella realment ha patit tot això, però sé que és molt, i més perquè la meva mare és una persona molt empàtica i sé que haurà patit moltíssim. Per la tinguda durant gairebé una setmana. I bueno, la veritat que respecte a temes legals jo no tinc tota la informació de moment, la tindrem aviat però encara no la tinc. Trobo que hi ha moltes coses a denunciar d'una manera més global, per suposat el tema de les fronteres i que les persones refugiades estiguin patint tant i nosaltres no puguem fer res al respecte, i després que quan una persona intenta fer alguna cosa al respecte se li acusi així i estigui presa durant tant de temps només per fer un acte de solidaritat. Thank you.